Per respecte al bé comú, no la mat. Per respecte a la biodiversitat, no a la mat. Per respecte al paisatge, no a la mat. Per respecte a la salut, no a la mat. Per respecte a la sobirania energètica, no a la mat. Per respecte a les persones, no a la mat. Per respecte al territori, no a la mat. Per respecte a la democràcia, no a la mat. Per respecte a una energia verda i descentralitzada, no a la mat. Per respecte a la consulta amb més de 6.000 vots, no a la mat.